dic Maria Eugènia i aquest vídeo és per explicar-vos els meus records de la guerra. Com que vaig néixer a Argentina i la meva família catalana, és a dir, els meus besavis, crec pels anys que van néixer, havien anat cap a Amèrica com motiu de la Primera Guerra Mundial, no ho tinc molt clar. El conflicte del qual tinc més records és de la Guerra de Malvines, cap a l'any 1982. Com que tenia 3 anys, no són directes, sinó que em parlava la meva mare. Anys després, quan vaig començar a tenir una mica més de consciència del tema, al estudiar-lo a l'escola. Ella em contava que per aquells anys els polítics volien fer que la gent es cregui que estàvem guanyant la guerra, sent que ens enfrontàvem a Anglaterra. El nostre exèrcit era molt més inexpert i estava en gran part constituït per joves de 18 anys que eren obligats a anar-hi sense cap preparació militar. Un altre record era que feien col·lectes a la televisió de joies, roba o aliments i que anys després es va saber que mai no havien arribat als soldats. I per últim, també voldria afegir que com que el conflicte va coincidir amb el Mundial de Futbol que a l'any 82 es va fer a Espanya, i sent que el poble argentí és tan fanàtic del futbol, molta gent estava més pendent d'aquest últim que no pas de les vides que s'estaven perdent injustament a la guerra.